el boom que está visquent ara la electrònica a València, jo ho contextualitzo en un context de boom de l'electrònica en general. L'efecte que busques en el públic quan fas un mashup, bàsicament, com tota la cultura del mashup, és la sorpresa de la persona que està escoltant, no? És a dir, el que tu estàs escoltant Nirvana a Knife Party és una resposta que veus en el moment de punxar la cançó. Els mixos dels Too Many DJs, i per una altra banda un DJ que a Europa no se l'ha conegut molt, que és un nord-americà, que es diu DJ AM, que està mort, i que no... Era dels que jo opine que no li tiembla la mano en posar Jefferson Airplane a les 5 del matí amb Mastercraft i després posar Dr. Dre o posar rap. No tindré barreres. En la meva opinió respon a un problema d'educació musical. Vull dir, si tu viatges a Anglaterra, un xiquet de 14 anys que el seu germà l'estava posant mixtapes de Andy C o de Think, i que ha crescut amb això, i que porta el cubase quasi amb l'ordinador, amb una cultura de club bestial que mai tindrem a Espanya. Quin festival m'agradaria punxar? Home, Sonar seria especial, perquè Sonar no deixa de ser un festival, jo ho considero més un festival internacional que un festival nacional. No entenem el que està passant molt bé, si tenim en compte que fa 5 anys no existia el trap, no existia el mombaton, no existia... Són 3 gèneres nous en el segle XX, o sigui, això és quasi impensable en qualsevol altre gènere musical. En aquesta ciutat va ser un referent a Espanya, els grans artistes volien vindre, eren soldats constants, va haver una cantera de DJs locals increïble, i és una... jo lo llamo la Golden Era del clubbing a València, i va ser molt bonic, molt bonica. I serà molt pront un remix de Shining On per al nou disc de Dremen, i estic començant a preparar un EP meu i remixos dels que no puc parlar ara mateix. Però sí, o sea, bàsicament ara com funcionen les coses, per molt bon DJ que sigues, si no produeixes pots viure però no pots guanyar-te la vida d'una manera decent. Que en juny estaré a Vilanova, Barcelona, estic a la presentació del disc de Dremen, el 14, torne i comence la meua residència, que això serà un poquet més per a l'any que ve a Cocoa. I tancant algun festis que estarem per ahir, al Somriu, a Callosa, també estarem. A lo millor fem alguna coseta, puja a l'escenari amb Espencat. Molts festis del rotllo mai han entès, o ara ho han començat a entendre, que a les 5 del matí la gent està cansada ja d'escoltar rock i tal, i que volen electrònica. I la música catalana i la música en valencià té que fer una aposta molt més sèria. Crec que és un hàndicap el que estiga encara molt tallat la música electrònica. És que el desenvolupament de la tecnologia que parlàvem abans ha permès que sigui molt senzill punxar, molt senzill, que la persona, el DJ, no tinga que fer
res. Això ha permès que hagi entrat moltíssima gent, que està més per l'espectacle, per tirar confeti. A veure, jo el respecte, o sea, tu fes el que vulguis, però no et consideres DJ. És de veres, n'hi ha penya que està en depressions, però en depressions. Chico de Pego, farà un any que en Pego s'estava escoltant Dubstep. Això per a mi és destacat.